El repertori, jo com a responsable sempre he intentat que li donara un poc de marca a l'orquestra, que fora diferenciador de les orquestres que sembla que totes fem el mateix. Sí. Aleshores t'has de calfar un poc el cap a dir, bueno, anem a fer tots el mateix, a veure, vam a fer aquestes coses diferents, però dins de que la gent ho conega, clar. Clar, al principi, al fer el valencià, era l'única orquestra que feia cançons en valencià. Les demés se van anar enganxant quan vegeren que la Pato tenia molta demanda per aquest tret diferenciador de fer cançons en valencià i s'enganxaren a fer també cançons en valencià. Però, clar, ja era un altre tipus de repertori, ja era més tirant a xarango, sobretot després, ja últimament la fúmica, és el que ha eclosionat... Valencià, però blanquet. No, però clar, això no va dir-te que... Però, a veure, festiu, que és la finalitat última que nosaltres pretenem en l'orquestra.